Buenas, meu nome é Carma, a Instagram a Carma-LP-Beauty. Me decidi a fer el vídeo comentar en català perquè igual només hi ha una persona que me mira i per fer les equivocacions que faig en castellà, doncs mira, parlo amb el meu idioma, me poso les ulleres i anem per fer ja veieu que he canviat el puesto de fer els vídeos. A partir d'ara ho faré aquí. I ara comencem a fer el vídeo de productes acabats. Bueno, tant l'acostum de fer-ho en castellà que ja me n'anava altra vegada. Bueno, en primer lloc, aquesta botella de Bublé Bat. Ja sabeu que sóc distribuïdora d'Avon. Si voleu alguna cosa, algun rato us faré el vídeo del calendari. Aquest ja és el d'octubre, que total queda una setmana. Us faré el vídeo del mes d'octubre, que de novembre, que va fins a Nadal, que és aquest, amb els regalos. Està molt bé. Però bé, bueno, ara anem per fer el vídeo de productes acabats, no? I aquest és una cosa de l'Avon. És de olor a roses. Va molt bé per dutxar-se. És un gel, fa una olor, inclús estant acabat, fa una olor impressionant. M'agradaria que ho poguéssiu olorar a través del vídeo. I bueno, aquest era de litro. Vale? I és molt bo. Jo m'agrada bastant tant aquesta olor com el de poma, com el pure, que és un olor natural, com el de poma, no sé si ho he dit, i el de lirio blanco són els que solem gastar a casa. Vale? Aquest és aquest. Després, com que tinc el cabell tenyit, aquest és el xampú que solia que gastava fins ara. Ara, el ser distribuïdora d'Avon, el gasto d'un altre del que té l'Avon, però també és per cabell tenyit. Bueno, aquest, com que el tenia, doncs l'he acabat, no? I res, no tinc cap contradicció amb aquest xampú, perquè és el que he gastat des de sempre. De sempre. I m'agrada molt, la veritat. Després del Mercadona, ja veieu que està estatellat. Mercadona, un cop a la setmana o així, me poso això. Com que el cabell tenyit has de tenir més de cuidados, no? Pues això és un exfoliant. Te mulles el cap, t'ho poses, una mica, t'ho reparteixes per tot el cap, brum, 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 tota l'estona. Això dintre la dutxa, mentre està actuant, te fas el cos, no? I després, veus, diu, extracto de pepino i partícules exfoliantes d'origen natural. És del Deli Plus. Bueno, i això pica els ulls, eh? Això sí. Llavors, quan han passat, jo què sé, 2 o 3 minuts, te'l treus i ja has de tancar els ulls. Jo sobretot ho faig de cap per avall, molt cap avall, perquè piquen molt els ulls. I bueno, un cop et treus això, el cabell ja se te nota super suau. Brillant no ho sé, però suau sí. I després te rentes el cap normalment, com ho faries amb el teu xampú normal. Jo, bueno, després m'ho feia amb aquest. O ho fas amb el xampú que és de la mateixa casa d'això, que es diu Detox.
però no el tinc acabat, el fa servir el nen i no el tinc acabat. Per això va molt bé, eh? I repeteixo, i repeteixo, i repeteixo. Vale. O si no, ho faig amb el xampú que gasto. Bueno, després, quan gasto molt és l'alcohol del Mercadona, també. Val molt poc. És de 250 i no sé si val 90 cèntims o una cosa així. Val molt poc. I tant l'aigua oxigenada com l'alcohol ho gasto d'aquí. I després sabeu que gasto la Hydralife de Rewell, que esta vegada ha sigut fatal, que ara el tinc que gastar, però només d'estrenar-lo se me va rebentar d'aquí i el vaig haver de ficar en un altre, en un tàper, i el gasto d'allà. Això no és que estigui acabat, però com que ja tinc el pot acabat d'aquí, doncs el gasto d'allà, doncs aquesta vegada fatal, eh? Fatal. Però me va molt bé, la crema aquesta me va molt bé. Aquesta és la de nit. Night, ja ho poso aquí. Porta àcid hialurònic. Un cop tinc la cara neta, m'ha ficat això i ja no m'ha ficat res més. Me va molt bé. Després el nen el que es fica és aquesta crema. Ara té 16 anys. També és de la marca Rewell. És per als grans, per l'adolescència. Veieu? Aquí ja el pot acabat. I, bueno, li va bé perquè li seca el gra i un cop està sec, doncs, li marxa. Però, clar, ja sabeu que l'adolescència, doncs, surten grans. Ja, és això. I va molt bé. I també no val pagar gaire, val 2 euros i alguna cosa. Això. Inclús aquesta vegada jo compro de Maquillalia o Maquilleo. Això, eh? No ho compro del Mercadona. I després això m'ho van regalar pel meu sant amb un set de ritual. Era un exfoliante de roses. Però em vaig tenir per un parell de vegades. Està acabat. Vaig tenir per un parell de vegades, no hi havia gaire quantitat, però sí, anava bé. M'amollava la pell i m'ho ficava per tot el cos i sí, anava bé. Després el que gasto jo és el Rexona. M'agrada molt. Tant el tropical com el de l'aloe vera, com el que sigui, m'encanta. I dura tot el dia. Bueno, aquí posa 48 hores, però te dutxes a la nit i tornes a ficar-te això, no? Després aquí tenia una mostra de CeraVe, d'hidratant. Bueno, no la tinc. Però... Ah? I va bé. Això sí que va bé. La marca aquesta CeraVe és la que m'arrento jo la cara tant al matí com a la nit. M'amullo la cara i després... No, però no és aquest, eh? No és l'hidratant. És el de netejar la cara. O sigui, quan em diuen el tinc a dalt encara... Quan s'acabi el veureu. I aquest és de hidratant. Loción hidratante. I també m'agrada, aquesta marca m'agrada. El pasta de dents que gasto jo és el Flucaril. M'agrada molt. Ho combino, eh? A vegades fico Flucaril. Ara que se m'ha gastat, ara estic gastant un del Mercadona, que porta bicarbonato. I bueno, jo aquest me va molt bé. Me va molt bé aquest, m'agrada molt. Després vaig comprar aquest, és un desodorant també, Rolón.
Avalon. No m'agrada gens. És de... com se diu d'aquella botiga? Les Laker. Doncs d'allà. Que ara en diuen un altre nom. Em sembla que en diuen Clarel. Bueno, doncs del Clarel. No m'agrada gens. No es repetiré d'això. Això sí que no. I anem acabant. Perquè he agafat poques coses, perquè si no llavors ho tinc allà a l'armari, anar guardant i no ocupa. I llavors d'això és del Lidl. Són toallites d'aquestes desmaquillants. Van molt bé. Jo les faig servir no per netejar-me la cara, per netejar les brotxes. Mira, coses així. Però per la cara no les faig pas servir. Però van bé. Veus? I aquí hi ha una altra cosa de la Rewell, és la crema depilatòria. Va molt i molt bé. Aquesta sí que quan l'acabo repeteixo i repeteixo i repeteixo. I no val pagar gaire, val un euro i algo. I te la fiques a les cames o allà on t'hagis de depilar o els sobacos o on sigui. Aquí no, aquí ho faig amb bandes, jo, amb bandes d'aquestes. A veure si en tinc aquí. No en tinc aquí, però ja se m'acabaran també. T'ho fiques, esperes un parell de minuts i ja surt. I no irrita ni fa res. Me va molt i molt bé. Aquestes en tinc un parell de pots més cada vegada que en compro. I també ho compro a Maquilleo o a Maquillalia. O a Primor. Sembla que també n'hi ha. Aquestes coses van tan bé i són tan barates que moltes vegades estan esgotades. Després aquí un desmaquillant bifàsico. Aquest era meitat, com se diu això, desmaquillant, i meitat com un oli que porta, que has de sacsejar, i quan està barrejat, després ho tires a la tovallita o al disco desmaquillant o el que sigui, i t'ho fiques aquí a l'ull, per exemple, esperes una mica i ja se te'n va tot. I me van molt bé. Aquest és del Carrefour. Però sempre està esgotat. Sempre quan hi vaig, sempre està esgotat. I no val pagar gaire. Val 99 cèntims o així. Va molt bé. Quan n'hi ha, que no n'hi ha mai. Aquesta també és de Rewell. És per la cara. És de peptines de retinol. Aquest també me'l posava a la nit. Aquest tant ho combinava amb aquest com amb aquest. Un dia me'l posava aquest, l'altre dia aquest. I aquest sí que val un euro. Un euro, un euro. Ara ho han apujat una mica. Ara aquest val un euro i mig. I aquest segurament que també no ho he mirat. Però segurament que també. Ara, quan treuen una cosa, val un euro, i quan t'hi has acostumat que ho vols una altra vegada, després t'ho apugen. Bueno, i aquest em sembla que ja l'havia ensenyat l'altra vegada, però com que ara l'he acabat d'acabar, és el sèrum antimanxes, però no repetiré pas aquest, eh? No. Sí que anava bé, portava vitamina C, però no... no m'ha acabat d'agradar. I ja està. Aquí és tot el que tenia de productes acabats. Ara aviat tindré més coses, però clar, com que hi ha coses que ocupen molt, doncs veus com la botella d'això, això que és gros, doncs m'estimo més fer-ho, que hi hagi menys coses, el vídeo es fa més curt i no es fa tan pesat. Perquè, o si no, no acabem mai. I així és això. Ho tiro tot el plàstic i ala, i s'acabó. Aquella com que no hi cap, doncs ho tirarem sense allò, sense bossa.
I bé, us deia que m'he decidit a fer el vídeo en català perquè igual només hi ha una noia que em mira i és de Lloret i m'imagino que el català l'entén perfectament. Si no l'entens, m'ho dius i el tornaré a fer en castellà. Però bueno, mira, ara com que a Instagram no deixen fer IGTVs, doncs, i no puc penjar-ho, perquè només es pot penjar o Reels o coses així, doncs ara penjaré més pel YouTube i ja està, i ho farem en català. I ara, perquè ja t'he dit, soc distribuïdora d'Avon, i moltes ofertes. Aquest mes hi havia per agafar el calendari d'advent, que estava valorat, ja ho ensenyarem, estava valorat en 166 euros i valia, o val, perquè encara es pot agafar, val 64,99. Vale, hi ha tots aquests productes. Veieu? Així. I val la pena, perquè tan sols... Ai, Déu meu! Tan sols amb aquestes ampolletes d'aquí, que són 7 botelles de retinol, protinol és el mateix, i aquest antiojeres, què és? A veure si us trobo la pàgina. Antiojeres dual. Ja surt a compte, perquè te vens amb 40 i pico d'euros i llavors encara tens 22 finestres per obrir. O sigui que val la pena. Si el trobo, us l'ensenyaré, si no... Jo tinc això, veus, per netejar la cara. Faig servir això. Primer me la rento tan cera bé i després me passo una toallita d'aquestes, un disco d'aquests, i després m'hi fico això. Això el mes passat hi havia una oferta que comprant la crema aquesta, que val 19 euros, això te sortia per 9 euros i pico. I ara val... Els discos en valen 13. Val la pena aprofitar les ofertes. N'hi ha un piló. Espera, a veure, estava buscant la crema aquesta. També hi ha roba interior. També hi ha bazar. També hi ha joies. Hi ha una mica de tot. Veus? Jo ara el xampú que gasto és aquest. Aquest. I l'oferta és aquí baix. Si agafes un, te val 3,99. I si agafes l'acondicionador, un i l'acondicionador, val 6 euros. Amb 99. Amb una pàgina hi ha els acondicionadors i amb l'altra hi ha... El que faig servir jo és això i te deixa les puntes molt fines i molt bé. Ara perquè tinc el cabell curt, però quan el tenia més llarg anava més bé. Que us estic buscant aquí, veieu? L'antiojeres crema de dia i crema de noche està aquí i surt el calendari d'advent i te val 17 euros, 16,99, posi 17 euros, a més les ampolletes aquelles que no surten aquí, surten al llibre del mes que ve. A veure... No.
Tinc bastantes vendes, moltes clientes tinc que compren coses de l'Avon. Aquest mes va fer 135 anys que existeix Avon. Per tant, si existeix, és que la gent confia en ell, en aquesta marca, i no hi és, veieu? Hi ha ofertes de dos desodorants, per exemple, un te val 2,5 euros, aquests són d'home, eh? 2,5 euros, els de dalt. I si t'engafes dos, val 3,90. Val la pena. Qui em te diu, passa la mano i experimenta. Bé, clar, qui ho posa en castellà, doncs passes la mà, olores i sents l'olor que fa aquest. Després, si és que t'interessa aquest desodorant, vas aquí, mires el nom, és el musc, és aquest, doncs aquest. A mi m'agrada aquest olor, doncs agafo aquest. I a baix igual, els de baix, com que són més bons, més... Ah, és amb spray, els de dalt són en rolón, veieu? Els de dalt són en rolón i els de baix són amb spray. I deu haver més quantitat. Sí, veus? Els d'espray n'hi ha 150 i els de dalt n'hi ha 50. Per això surten una mica més cars. I bueno, i això. Algun rato us faré un vídeo de les coses de l'Avon. Veus? Aquesta setmana va ser el dia del càncer. Hi havia packs per agafar. Aquí va ja l'oferta, surt més barat. O agafes suelto. Que només vols la colònia? Doncs agafes la colònia, que no sé on és. Aquí, la colònia per 16,99. Que vols la colònia i la colònia petita per posar el bolso? Perquè aquesta és la de bolso. Que si la compres suelta te surt a 3 o 4 euros i si t'emportes el pack, lleva-te un pack per dir 18,99, doncs ja surt a compte. Veieu? Tot és anar agafant les ofertes que hi ha. Veus? També hi ha joies. Anells. Packs. Algun rato us faré el vídeo. I les colònies són molt bones. I després hi ha el maquillatge. Qui es vulgui pintar els ulls. O així. Avui porto la ratlla d'ulls d'un d'aquests d'aquí. A veure si el trobo, us l'ensenyaré. Hi ha de tot. El que venc molt són pintaungles. Aquest i aquest me'l demana molta gent. Aquests d'aquí n'he vengut a cabassos. Són dos pintaungles 5 euros, val la pena. Pots agafar el color que vulguis, tant d'aquesta pàgina com d'aquesta, i 5 euros, val la pena. Perquè si els compres al Mercadona, un sol ja val 2... El més barat em sembla que val 2,5 euros. I aquí tens la tira per... Tens la tira, eh? És que n'hi ha un piló per triar. Inclús aquests d'aquí. Algun rato farem el vídeo diferent de través i podrà que obri tot el llibre. Pintallavis. Si voleu mirar, i aquí igual, dos pintallavis, 2,90. I un de sol, 5,99. Ja.
Hi ha bones ofertes. La gent agafa l'oferta i el que ha sortit aquest mes i que jo estic gastant i que m'ho noto molt amb la pell és aquest sèrum de protinol. En tan sols una gota i en tens prou per tota la cara. Veus? Hi ha packs. Depèn de l'edat. Depèn de l'edat. Aquest és a partir de 50 anys. Tens això. O pots agafar el lote de baix. Una senyora m'ha agafat el sèrum i la crema de dia. Que surt més, que surt a compte. Aquí hi ha de 40 a 55 anys. Diferents, per diferents edats, diferents lotes. Veieu? Ah, mira, les ampolles de retinol que surten allà al llibre. Veieu? 23 amb no sé què. Amb 99. Doncs en dues casilles ja te'n vas a 40 i pico d'euros. Mira, el pinta ulls que tinc jo és aquest. El negre. El negre és el que porto jo avui. Si ho veieu. Ja sé que la roba que porto no se diu amb el color dels ulls, però jo el blau m'agrada molt. El negre de la ratlla, de la línia d'aigua, doncs és aquest. Mira, no marxa i m'aguanta tot el dia. I estic pintada des de les 6 del matí. Ja és un moment, ja em faig molta via, ara ja n'he pres. Bueno, n'he pres. No és que ho faci molt bé, però bueno. Negre aquí, blau aquí i platejat al mig. És de la paleta que vaig treure, les sombres aquestes, és de la paleta que vaig treure d'Urban Decay. Vaig tenir la gran sort de treure aquesta paleta, de guanyar-la, vaja, i en aquestes sombres. La negra, el blau, ho he fet servir. Després he fet servir aquest d'aquí del mig. Ai, mare. Aquest d'aquí pel mig i pel lagrimal aquest. I és el que he fet. Va molt bé aquesta paleta, eh? Aquesta sí que no té... Les sombres no tenen pas gota de caiguda. És ben bé que la marca és la marca. Però bueno. Em poso les ulleres per poder-ho veure bé, perquè si no, no guipo de cap ull. Veieu? Bueno, en fi, el vídeo d'avui era això, de productes acabats. Veieu que se me'n va amb el castellà? Doncs bueno. Però bueno. Si algú vol una cosa encara d'aquest mes, que entri a bon.es o si vol que m'enviï un WhatsApp al meu mòbil 605 414 518 i jo li envio la meva tenda i que faci que me demani alguna cosa si vol. Si no, el ara no ho tinc aquí. O poder ser desperta. Feina a Bon. A veure si tinc... Si tinc les targes aquí, no les tindré. Calla, que això és. Feina. No, sí que la tinc. És que tinc encara, com que acabo de venir-hi aquí baix, no acabo de d'allò. Aquesta és la meva tenda d'Avon. Si algú vol fer un pantallasso, que m'ho demani o al meu mòbil, o al meu mail, o la meva tenda de l'Avon, que és aquesta. O si no, que entri directe a avon.es i ja està. O el meu correu electrònic carmelp@hotmail.es. I bueno,
I ja està. Fins aquí el vídeo d'avui, de productes acabats i una mica de propaganda de l'Avon. Ara a veure si puc, aquesta tarda us gravo una mica el vídeo, el llibre del mes de novembre, que hi han dos llibres, bueno, tres, el tèxtil també, aquest és de regals, i aquest és el llibre que hi ha de tot, i així ho veieu. Si us va més bé que us faci el vídeo en castellà, m'ho dieu aquí baix, i els comentaris, i el torno a fer en castellà. Que és més còmode en català perquè sóc catalana? Sí, però bueno, si algú no... Si algú, si algú el vol en castellà, el farem en castellà. I mira, aguantar les paraules que no em surten en castellà, pues els ha de dir en català i ja està. Vale? Vinga, adéu.